El país d'Argentina és un país de Sud-amèrica. La capital d'Argentina és Buenos Aires. Altres ciutats importants són Izarra, Castelló, La Baja i Lídia. Peso argentino. Llocs i monuments destacats. El glaciar Perito Moreno i les catarates de l'Iguazú. L'animal més típic d'Argentina és l'armadillo, que quan s'espanta es fa una bola explosiva. Ya. Uno de los menús que hemos encontrado también hemos encontrado una receta muy fácil y muy buena. Ya. Hello, Miss. Thanks for being here with us. In which city of Argentina were you born? I was born in Rosario, in one of the most important cities in Argentina. And which football team did you start playing? With the Gandol, the team from my newborn. In 1995, I changed team and went to News Old Boys, an important club in Rosario. How old were you when you left Argentina and played for CCD? I was 13 years old. What do you recommend to visit in Rosario? The National Historic Monument, the flag, the Independence Park, and from Argentina in general, the Iguazú Falls, the Perito Moreno Glacier, and the Obelisk, and the Machu. When you travel to Argentina, in summer I always come to see my family. What football team do you play? I play to Paris Saint-Germain since 221. Where do you live in your country again? I will surely return in a few years. Thanks for answering to question and for joining in the interview. Goodbye, thanks. L'esport més famós d'Argentina és el futbol. No només els nens poden jugar, les nenes també poden jugar. Ya. Un altre esport famós és el pato. Actualment s'enfronten dos equips de 4 jugadors, cadascun numerats de l'1 al 4, que busquen apoderar-se de l'ànec mitjançant passades i combinacions. El duen els seus adversaris i cistellant-lo en el cargol d'una manera dinàmica. Els jugadors poden recollir l'ànec quan es troba a terra. El transport que hem triat és la bici. De Tàrrega a Andorra. D'Andorra a Monaco. De Monaco a Àustria. D'Àustria a Romania. De Romania a Geòrgia. De Geòrgia a Afganistan. D'Afganistan a Xina. De Xina a Estats Units. D'Estats Units a Mèxic. De Mèxic a Colòmbia. De Colòmbia a Brasil. De Brasil a Uruguai. D'Uruguai a Paraguai. I de Paraguai a Argentina. Ara compararem els preus d'Espanya i Argentina. Elaboració d'un pressupost. Nosaltres hem triat el vol d'Ibèria, vol d'anada i vol de tornada. L'hotel que hem triat és de Booking. Si viatges a Argentina i no vols confiar-la a l'hora de relacionar-te amb la gent, has de fer les següents coses. No. Tenen un estil elegant i formal, s'esforcen en vestir-se bé i estan presentables. Als homes se'ls suggereix anar un vestit fosc, camiseta blanca i corbata. Les dones porten un vestit sostre o vestit formal, a la moda i en tons sobrís.
acompanyat d'accessoris. Una curiosa costum dels argentins és tirar floretes. Són famosos per les seves cridaneres i curioses floretes. Si ets una dona, no et sorprenguis si algun dia un home et diu alguna cosa pel carrer. La música tradicional d'Argentina és el tango. És una música que té molt bon ritme. El títol de la peça és Volver. L'estil de música és tango i el tipus de formació instrumental o vocal és vocal. Carlos Gardel va ser un cantant, compositor i actor de cinema. És el representant més conegut del gènere de la història del tango, iniciador del màxim exponent del tango cançó. I ara us ficarem una cançó d'un tango. La cançó es diu Volver. Las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. A Plàstic hem trobat els pintors Luis Felipe Noé, Emilio Petturiti i Jules Solà. Luis Felipe Noé és un artista, escriptor, pintor i es dedica a fer obres d'art. Pettoruti. Emilio es dedica a fer obres d'art i és el seu passatemps preferit i també treballa a una universitat. Jules Solà es dedica a pintar i també a fer escultures i literatura.